Hola a tots i a totes i benvinguts al vostre quadern de meditacions. Aquesta és la meditació número 4 i és un exercici per l'autoestima perquè és tant per nens com per adults, ja que l'autoestima és quelcom importantíssim a qualsevol edat, però sobretot considero que és una cosa que s'ha de forjar durant la infantesa. Llavors és un exercici que es pot fer de manera recurrent i és per recordar-nos a nosaltres mateixos lo fantàstics que som. Així que, sense més dilació, comencem. Com amb les altres meditacions, és important que estiguem asseguts o estirats en un lloc còmode i començarem, com hem fet sempre, connectant amb la respiració. Bé, farem 3 respiracions profundes. La primera la fareu amb mi i les altres 2 ja les fareu vosaltres sols. Vale? Esteu còmodes, esteu en un lloc confortable, esteu estirats o asseguts, tanquem els ulls. Comencem agafant l'aire pel nas, inflem la panxa, col·loquem la panxa, inflem la panxa, mantenim uns segons i el deixem anar per la boca, mica en mica. Aquesta respiració profunda la farem 2 cops més. Bé, després d'aquestes 2 respiracions et sents en pau, estàs tranquil. En farem 3 més, però aquesta vegada seran diferents. Vale? Després de les 3 respiracions profundes que ja hem fet moltes vegades i que ja coneixes, ara tornes a agafar l'aire pel nas i mentre l'agafes dius a tu mateix: jo soc fantàstic o jo soc fantàstica. Això ja depèn de cadascú, de cadascuna. Vale? Agafem l'aire pel nas. Jo soc fantàstic. Aguantem l'aire a la panxeta, queda ben rodoneta i tornem a pensar: jo soc fantàstica. Ara deixem anar l'aire per la boca i et tornes a dir: jo soc fantàstic. Ho farem 2 cops més. La segona amb mi i la tercera ho faràs tu sol. Agafa l'aire pel nas. Sent com puja per les fosses nasals. Jo soc fantàstica. Aguanta l'aire a la panxa ben rodoneta. Jo soc fantàstica. I el deixem anar per la boca. Jo soc fantàstica. Molt bé. Una tercera vegada, tu sola. Fantàstic. Estàs super tranquil, et sents segur. Ara, amb aquest estat de calma, imagina't assegut en un camp preciós. Portes la teva robeta preferida i estàs assegut envoltat d'un paisatge d'un preciós color verd. Tot és de color verd. Estàs envoltat d'un verd meravellós. Sents com estàs tranquil i en calma. Observes tot el paisatge de color verd. Notes un airet molt agradable que et mou suaument els cabells. Vas contemplant tot el paisatge.
T'imagines uns arbres preciosos, uns camps de cultiu, tot és meravellós. Tot està posat per tu, d'un preciós color verd. Saps que ets un nen o una nena fantàstica. Tot el camp està feliç per la teva visita. Quan mires cap a un cantó, les flors floreixen a tots els colors només per tu. Quan mires cap a l'altra banda, també neixen flors de tots els colors per a que puguis gaudir-les. Ets fantàstic i suficient, tal i com ets. Ets encantador, ets intel·ligent, ets preciós. Ets fantàstica i suficient, tal i com ets. Ets encantadora, ets llesta, ets preciosa. Ets fantàstic i suficient, tal i com ets. Ets encantador, ets intel·ligent, ets preciós. Ets fantàstica i suficient, tal i com ets. Ets encantadora, ets intel·ligent, ets preciosa. Ets fantàstic i suficient, tal i com ets. Ets encantador, ets llest, ets preciós. Ets fantàstica i suficient, tal i com ets. Ets encantadora, ets intel·ligent, ets preciosa. Ara, per acabar, sent aquest amor cap a tu en el pit i desitja de tot cor el mateix amor per a un o dos amics teus. Imagina't una pilota de color verd amb tot el que sents ara, amb tot l'amor que saps que hi ha cap a tu, que saps que tu tens cap a tu. Tot aquest amor que et fa saber el que vals, que per tant saps perfectament el que no mereixes, perquè ets preciosa, perquè ets preciós. Condensa tot aquest amor en una pilota de color verd i envia-li a un, dos amics, a dues persones que estimis. Envia'ls aquesta pilota plena d'aquesta llum, com si els hi llancessis, com si juguéssiu a vòlei. Els hi envies o els hi xutes, com tu vulguis, però amb carinyo. Que no rebin un cop, que rebin una carícia, que s'inundin de tota aquesta sensació que tu ara mateix estàs vivint. I ells, ella, ell, amb un somriure a la boca, accepta aquesta pilota verda que li envies. Te l'accepten i et donen les gràcies. Molt bé. I ara, mica en mica, ves movent els pauets i les mans i comença a notar el teu meravellós cosset. Quan et sentis preparat, obre els ulls. Ens veiem a la pròxima.